Bon vespre. La guerra entre Israel i Gaza continua centrant l'atenció a tot el món. El balanç de víctimes entre els dos bàndols ja és de 1.000 morts i més de 4.000 ferits. El govern d'Israel admet que es prepara per una guerra llarga i difícil contra el grup islamista Hamas. Els experts alerten que els perills es poden estendre més enllà de la zona del conflicte. A les Illes Balears tenim població d'origen molt divers i que tot això té, diguéssim, connotacions que hi ha persones que s'ho senten de més a prop. Els distribuïdors d'aliments i begudes de les Balears cancel·len la seva oferta de distribuir la llet que Agama no vol. Han passat 15 dies des que varen allargar la mà al sector primari per evitar que es tudassin litres i litres de llet de les vaques de Mallorca. Asseguren que no han rebut cap resposta oficial i entenen que el problema està solucionat. S'incrementa l'edat d'emancipació dels joves. Si abans podien independitzar-se de mitjan als 25 anys, ara ho fan passats als 30. Segons les dades del Consell de Joventut, només el 18% dels menors de 30 anys poden partir de casa seva. Una xifra que encara podria ser més elevada si no fos per aquells que tenen l'opció de partir a una casa familiar. Aquí a Artà, per sort, encara se manté aquesta deixada de que els pares en el seu dia varen poder fer més d'una vivienda i tenir sort d'això. A vegades causa una mica d'ansietat, perquè tu vols començar a viure aquesta vida adulta, però has d'obrir unes normes de la família, has de viure amb altra gent quan tu voldries experimentar aquesta altra fase de la teva vida. Milers d'habitatges de les Balears que estan fora d'ordenació podran obtenir la cèdula d'habitabilitat gràcies al decret d'emergència d'habitatge. Es tracta de cases en sòl urbà que han fet obres de reforma o ampliacions sense llicència. Recordem que si un immoble no té cèdula, no pot destinar-se ni al lloguer ni a la compravenda. Els experts asseguren que servirà per acabar amb la inseguretat jurídica dels propietaris. Avui els pallassos de Sonrisa Mèdica han sortit dels hospitals per fer ballar els més petits enmig de la plaça. Avui s'ha celebrat el Dia dels Nassos, una jornada de diversió solidària en què els beneficis es destinen a la Sonrisa Mèdica, una entitat pionera que ja fa 26 anys que acompanya i que omple de rialles els espais hospitalaris. L'activitat autònoma, el moviment lliure, el respecte i el joc dels infants són els punts més importants de la pedagogia Pickler, una metodologia de criança en la qual s'inspira el projecte Nounat, que ha arribat a diferents municipis de Mallorca. I el Festival de Literatura Expandida s'acomiada amb rècord d'assistents. Fins a 7.500 persones han passat per Magaluf per viure converses literàries com aquesta avui entre David Trueba i Virginia Feito.